Mireu quin llamp de costellam. Que fa goig. Jo no sé si a l'edat mitjana t'ho venien així o amb el porc sencer o com anava. El que sí sabem és com ho cuinaven. I com que a mi em mola molt tot això de recuperar receptes antigues, avui he pensat que puc fer aquest caruig. Aniré a preparar un marinat. Posaré 1 quilo de sucre i 1 quilo de sal. Aquests marinats, sobretot de curar amb sal, ja es feien també a l'edat mitjana. Així. Sobretot per conservar-la, com que no tenien allò nevera, diguéssim, doncs així se'ls hi conservava una mica més. A més, també el que aconseguim és que ens quedi molt més melós i molt més saborós. Barrejo. Afegirem ratlladura de llimona, d'aquesta manera, a part d'aquesta conservació, perquè jo tampoc ho faig tant com per conservar, sinó per donar aquesta melositat que dèiem, i després ho perfumaré. Hi posaré la llimona, i això el que fa és ho perfuma, s'hi dona aquest punt cítric. Ja tinc tot el perfum. Ens queden així repelades, però després les acabarem de fer servir, és a dir, que les guardem, però així ens podrien conservar, com que té la pell força gruixuda, i el que faig és barrejar tot això, que tingui llimona per tota la sal i el sucre. I aconseguim una sal així com groga. La de llimona tot plegat. I aquí tinc les costelles. Meravelloses. Tenen molta infiltració de greix, us ho ensenyaré. Tota aquesta infiltració de greix és melosa. No és la costella només repelada, sinó que tenim tota aquesta part de la carn i després va molt bé per fer-ho amb aquesta mena de cocció. Tot això d'aquí. I ara tenim aquesta carn que ja per si mateixa ja és molt melosa, té molta infiltració, per tant és molt tendra, però encara ho afavorirem més. Per això necessitem posar una base aquí d'aquesta barreja just a sota i cobrir-ho tant per dalt com per baix. I ara ho enterrem. El que anirem notant, ara aquí encara no passa, Si veieu, això ens queda així. Aquí no hi ha gens d'aigua ni de líquid. Un cop això ho portem a la nevera i passen aquestes 12 hores, aquest curat que li acabem fent, el que acaba provocant és que deixi anar tota l'aigua. Ja ho veurem, és com una cosa màgica. Vaig a rentar-me un moment. I a la nevera. Aquestes 12 hores no ens podem passar de temps, si no se'ns quedarien massa salades. Això és l'únic que hem de calcular. Ai, ja, això ja ho trec i m'ho poso aquí. I aquí tinc aquestes orellanes de préssec. N'agafaré 4. Veieu que boniques, Tota l'aroma aquesta que té del préssec. Això, a més, és molt concentrat, perquè com que s'ha deshidratat, doncs concentra molt el sabor. Amb molt poquet notem molt sabor. Què passa? Que això, si estiguéssim en una època que hi ha préssec, doncs ho faríem préssec normal, per això faig servir les orellanes. Tallo així a trossets, tots 4. Una vegada ho tinc tallat així, vaig a fer-ho molt petit. Això ja ho tinc ben tallat. I aquesta salsa, originalment, potser era... Diguéssim que ho perfumes. A l'edat mitjana es perfumaven molt, ells i tot el menjar. Diguéssim que l'olor de podridot abundava, saps? I com que abundava tant per allà, camuflaven molt
si no ho havien salat bé no se'ls havia acabat de conservar. Llavors tot era molt aromàtic, molt potent. I he intentat adaptar la recepta una mica al paladar d'avui. La salsa del carutge és el pressegat, que és una mena de chutney, per entendre'ns. Vinga, moscatell. El més important és que ara, a partir d'ara, la cocció ha de ser amb el foc molt, molt baix. Les dues llimones, poso aquí un colador. I anem a afegir aquesta mica d'acidesa. Intentem fer aquest agredolç una mica més àcid del que potser farien a l'edat mitjana. Aquesta mica de polpa que queda aquí, doncs anem a fer-ho una mica més finolis, no tant de l'edat mitjana. Després hi posarem la grassa. La grassa és aquell suc de raïm verd, de primera espremuda, que té aquesta... que desgreixa, que té aquesta acidesa tan especial. I aquí tinc el cardamom. 1, 2 i 3 de cardamom, que vaig a espellofar-les. I deixo anar aquestes boletes. Aquestes boletes són el que realment ens perfumen. Llavors, això d'aquí, la pellofa aquesta, no cal posar-li. Les espellofo totes i poso els granets. I cabdells. I ara el pebre negre, 10 boletes. I també les aixafem i d'aquesta manera ens deixen anar molt més el seu aroma. Anem a perfumar, I ara vaig a buscar el gingebre. Gingebre congelat. Una mica més i ja ho tinc. I aquest seria aquesta part del pressegat. Ara necessito que això bulli durant 5 minuts. Ho pujo una mica. I tenim aquesta part dolça i els matisos propis del vi. A més, tenim totes les espècies que hi hem posat, que tot i que pugui semblar que sigui una cosa com el que sigui el cardamom i tot això que sigui molt modern, de fet, totes aquestes espècies ja es feien servir a l'edat mitjana. Ja hi ha registres a tots els receptaris des de 1324. Ho baixo una mica perquè ens interessa que noto l'olor. Hi posaré una mica més de gingebre. Això una mica també us ho ha de fer al vostre gust, Que una curiositat, això del gingebre, una lliura de gingebre a l'edat mitjana tenia el mateix cost o el mateix valor que una ovella, que un xai. Això imagina't. Ja ha bullit 5 minuts, ho trec del foc i ho deixo tapar i que infusioni també 12 hores. I aquí ha passat tota la màgia. Aquí tenim veieu, tota aquesta humitat que ens ha deixat anar. Com ara tot això és ben humit. El que faig ara és treure l'excés de sal. Notarem també que una mica merma, que és aquesta aigua que perd. Ens canvia el color, ens queda com uns trossos més així, com més marronosos. Es queda molt fi després. Ben net. I ara pensar
que el que no hem de fer mai és salar-ho, perquè això està en sal i sucre i llimona i tot, o la ratlladura de la llimona, però ja és salat, és a dir, que ara no cal salar-ho. Vinga, això fora. I ara ho eixugarem bé. Apujo el foc, ara sí. I aquí un bon raig d'oli, ja fumeja. I comencem per la banda aquesta, que no veiem l'os, a enrossir-les. Tombem. Poso a escalfar això mica en mica, que ha estat aquestes 12 hores de repòs. Ara ja comença a suar el seu propi greix i comença allò a enrossir-se bé, ens queda ben... Mira que tendre, eh? Tot aquest greix que tenim aquí al voltant, el que faré és fer-li un desgreix. Una altra vegada el raig de gras i això ens ho unifica tot una mica. Ben tendre, això ja és calent i ara ho hem de posar aquí dins. Festival de les olors, eh? Baixaré tot això cap a baix, o gairebé tot el que pugui, perquè vagi fent el xup-xup tot junt. I abaixo el foc. Això es tracta que faci xup-xup-xup-xup, és a dir, amb el foc mig baix, durant 25 minuts. Aquest xup-xup, xup-xup. Mira que preciós que queda això. Anem glacejant, anem cobrint amb tot el pressegat, així. I ara, gairebé no, ja l'únic que he de fer és emplatar. Això ho posaré aquí. Una mica més. El que no era molt abans, a l'edat mitjana, era del verd. Jo li posaré una mica de verd, sarfull, que aquesta mica de cosa anisada li farà molt bé. A més ens ho refresca. I aquests creixens blancs són més picants, aromàtics, i aquest picant, doncs, també, saps, ens hi posarà aquesta mica d'especiat i de rock and roll. I ja ho tenim. Ja el tallaré d'aquí. Oh, que tendre, mira. Oh, com es desfà. Suco, sucamulla, una mica de tot, eh? Poso aquí el creixen. Tall molt gran, eh? No sé si podrem dir, aviam si queda brutal. Com devien dir aquella gent, això del brutal? Brutal.